Per plantar el cep ens hem d'aixecar ben matinet i deixar el camp ben net. Per cultivar una vinya sana, bona terra i bona manya. Amb un bon covi i una tisora posarem el raïm al celler perquè el prensin ben bé. Abans d'elaborar, s'ha de destriar la rapa del gra. El raïm hem de xafar pel vi poder saborejar. Un home tan vi va prensar que al final s'hi va quedar. Vi negre, blanc o rosat, cal que estigui ben fermentat. Un vi ben envellit ens pot treure d'un bon embolic. Home vell i vi ranciat, més aviat mort que recuperat.